El Bancal Fondo, a la recerca de les sendes perdudes de la Safor. Feia anys que no en tornava el que és un dels millors miradors de la Safor. Desi deia que el camí estava quasi perdut. Un forn de calç indicava que en el passat també aquesta zona era utilitzada per atraure profit. Anàvem afegint fites per a facilitar la ruta als següents caminants que feren la senda. Sense els pastors que abans cremaven la serra, ara la Safor és un carrascar immens. Al Bancal Fondo, on es plantava blat, es pujava per a una senda ara perduda. L'aire humit i fresc ens indicava que estàvem prop del circ de la Safor. Desi, com sempre aventurer, no va tardar a pujar a la pedra que ofereix una vista grandiosa, com aquella del quadre del caminant. Les gossetes, sempre una part alegre de l'equip, gaudient de la llibertat que sols tenen a la muntanya. Desi em va oferir fer una visita a la coveta del Gall, un avenc impossible de trobar sense l'ajuda d'un bon guia, com ell mateix. Sols ens quedava desfer el camí entre romers en flor, coscolls i arxelades. Havíem retrobat un camí del passat en una zona cada vegada més abandonada. I així, prop de la una, vam arribar a la bassa de la llacuna, un dia més a les nostres estimades serres.